Benvingudes i benvinguts. Avui analitzarem un tema clau per a qualsevol empresa, la responsabilitat penal de les persones jurídiques. Durant molts anys es deia que les societats no podien delinquir. Però el panorama legal va canviar per adaptar-se a la realitat corporativa actual. Ara, les empreses poden ser sancionades penalment per delictes comesos en el seu nom o pel seu compte i en el seu benefici directe o indirecte. La base legal la trobem a l'article 31 bis del Codi Penal espanyol, que estableix que les empreses tenen responsabilitat penal pròpia. Aquesta responsabilitat es fonamenta en un defecte d'organització. L'empresa no ha posat els mitjans suficients per evitar que es cometi el delicte. Hi ha dues vies d'atribució. La primera és per actes realitzats pels representants legals o directius que tenen poder de decisió i organització. La segona via és a través de les actuacions de subordinats o empleats quan no s'ha exercit sobre ells el control i la vigilància deguts. Un element essencial és que l'acció hagi de buscar un profit, estalvi o avantatge per a la persona jurídica, ja sigui de forma directa o indirecta. No cal que el benefici sigui econòmic immediat. Pot ser qualsevol millora competitiva o estalvi de costos derivat de l'incompliment de la norma. Si l'empleat comet un delicte perquè els directius han incomplert greument els seus deures de control, l'empresa també respondrà davant la justícia. Però hi ha una solució, l'anomenat escut protector. Es tracta dels models d'organització i gestió coneguts com a programes de compliança. Perquè aquest model serveixi com a exempció, ha de complir requisits estrictes. El primer és identificar les activitats on es poden cometre delictes. També cal establir protocols o procediments que concretin el procés de formació de la voluntat de la persona jurídica i de presa de decisions. Un altre pilar fonamental és disposar d'un canal de denúncies i un sistema disciplinari que sancioni l'incompliment de les mesures del model. Cal diferenciar entre entitats. Les societats mercantils són plenament imputables i han de ser curoses amb els seus sistemes de prevenció. En canvi, les administracions públiques estan expressament excloses per llei d'aquesta responsabilitat penal, tot i que tenen altres controls administratius. Atenció amb les societats, pantalla. Si no tenen activitat real, es consideren instruments delictius i no se'ls aplica l'article 31 bis, sinó penes directes. La clau no és tenir un manual guardat en un calaix. El programa ha de ser real, eficaç i estar integrat en el dia a dia de l'empresa. Parlem d'una veritable cultura de compliment ètic. El programa ha de comptar amb el suport total de l'alta direcció per ser creïble. En resum, la RPPJ busca que les empreses s'autoregulin i previnguin el crim des de dins, protegint així el mercat i la societat en general. Amb un bon model de compliança, l'empresa no només evita penes, sinó que millora la seva reputació i genera confiança entre els seus clients. Esperem que aquesta explicació de dret planer us hagi estat útil per entendre com funciona la responsabilitat penal en el món corporatiu. Recordeu seguir-nos per a més píndoles jurídiques explicades de forma clara. Fins a la propera i bona gestió legal.